Bon dia, soc Fina Xirvés, autora de poesia infantil. Vaig a presentar-vos Àngels Gregori i Parra, nascuda a Oliva, a la comarca de la Safor. És poeta i gestora cultural, llicenciada en Teoria de la Literatura i Literatura Comparada per la Universitat de Barcelona. Dirigeix el Festival de Poesia d'Oliva des de l'any 2005 i també presideix la Fundació Francisco Brines. A més, des de juny del 2021 és acadèmica de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. El poema que he triat es titula Mentre dorms, del seu llibre New York, Nabokov en bicicletes. Mentre dorms. Mirar-te mentre dorms és com entrar sol a un museu. És visitar sales buides amb pintures de Courbet. I és canviar el silenci de les parets pel so de la teua respiració. No ho saps, però mentre dorms, eleva el teu cos a l'alçada d'obra d'art, poema, simfonia, pintura. I crec en ell com crec en les figures de Botticelli o amb els déus d'escultures barroques. Et mire mentre dorms i pense en totes les coses efímeres, en cada espai que ocupen les cicatrius del teu cos ben habitat, en el contorn de les teues ombres i en cadascuna de les teues parts humides. Li he comprat totes les hores al rellotge per poder passar aquesta nit amb tu.